que una mica dona el títol a l'escola. Mireu, deia totes les persones que han intervingut abans i especialment el secretari general, feia referència, no?, a aquesta relació històrica, no? Nosaltres estem en un sindicat que des de que va néixer s'ha identificat com sindicat de classe, i ara fa poc, com deia la Mireia, a més hem afegit sindicat feminista, no? Jo li deia al secretari general abans que el marxisme torna a estar de moda. Per alguna cosa serà, no? Potser perquè el capitalisme, el neoliberalisme es va reinventant, no? Quan va escriure Marx ja hi era, però Marx ni es podia imaginar fins a on arribaria a reinventar-se el capitalisme avui en ple segle XXI. Ni nosaltres tampoc. Penseu que la història del moviment feminista està lligada a la lluita de classe. Per què? Perquè està lligada a tots aquells moviments, a totes aquelles lluites que volen trencar amb l'ordre establert. Aquest ordre establert fa que tinguem el tipus de societat que tenim. No penseu que és una cosa espontània. O sigui, el capitalisme, el neoliberalisme, ja s'han acuidat d'anar passant els segles i anar dissenyant les societats en bé del seu benefici. És així. No us penseu que tot el que tenim, tot el que hem guanyat, és gratuït i és una casualitat. Els moviments feministes dels anys 70, per exemple, igual que altres moviments, van plantar molta cara al capitalisme. Seria per això que ara estem com estem? Seria per això que el neoliberalisme ha arribat als extrems de precaritzar tant el món laboral, d'esclavitzar? Ahir van descobrir un camió ple de persones mortes perquè volien segurament buscar-se una vida a qualsevol espai de la Unió Europea. Tenim la crisi dels refugiats i les refugiades, tenim les tanques, tenim els murs i tenim moltes de les guerres que tenim i no són casualitat. Moltes vegades jo crec que aquest capitalisme que es transforma i que li diem d'aquestes altres maneres, neoliberalisme, es fa més cru quan veu que es reacciona, no? Recordeu aquestes lluites dels anys 70. Eren lluites que realment van posar en una situació molt crítica els fonaments d'aquest capitalisme, les feministes dels anys 70. Doncs tot això, ben bé, on està la divisió, on està la frontera entre classe i gènere? On està la frontera entre marxisme i feminisme? Per fortuna hi ha moltes dones que estan pensant i que escriuen sobre això, no? Però només voldria afegir un altre detall, que no sé si és un detall. Jo crec que és molt important. Totes aquestes lluites que avui dia estan aixecant-se, no?, per rebel·lar-se contra l'ordre establert, avui dia, les lluites per la terra, a nivell del món, per la propietat de la terra, les lluites per tenir serveis públics. Als Estats Units, les vagues han estat començades, les vagues del 8 de març, per col·lectius de dones mestres i dones del món sanitari. Perquè el capitalisme privatitza i privatitza i privatitza. No? Les lluites per la terra, les lluites per l'aigua. A Irlanda van voler privatitzar l'aigua i les primeres que es van rebel·lar van ser les dones, perquè aquesta privatització no fos així. Totes aquestes lluites, la lluita per un món millor, un respecte als recursos naturals, al medi ambient, totes aquestes lluites, avui dia, la majoria, estan liderades per dones. Diguem on està la frontera. És cert que hi ha dones a tot arreu. És cert que moltes d'aquestes dones estan arribant a la presa de decisió. Però jo també estic d'acord amb el que deia la Laura abans,
que nosaltres el que estem veient és la necessitat d'aquest feminisme del 99%. És un feminisme que vol cuidar la terra, que vol cuidar el medi ambient, els recursos naturals, que vol, vol parar la privatització, l'extracció, no em sortirà. Sí, doncs això, l'extractivisme, gràcies Dolors, perquè és que no em sortia. Un feminisme que vol parar els peus a les privatitzacions i a l'esclavatge, un esclavatge del segle XXI. Bé, el repte és complicadet. Jo també poso en valor que estem en una casa, Comissions Obreres de Catalunya, que ara està en un molt bon moment per fer totes aquestes reflexions, perquè el món és líquid, però el capitalisme és fort. Llavors haurem d'anar buscant com trencar això a l'empresa, a la negociació col·lectiva, etc. Aquesta tarda en parlarem. No? Com ho podem fer? Anirem parlant al llarg de tota l'escola. Però el que li vam encarregar a la Dolors Comas, que ara us la presentaré, és precisament aquest repte, no? Reflexionar sobre aquest repte. Gènere i classe, interrelació o jerarquia. Com deia la Raquel, què va primer? O és tot el mateix? O qui vol fer lluita de classe ha de ser feminista? O qui vol ser feminista ha de ser anticapitalista i, per tant, fer-se seva totes aquestes lluites anticapitalistes. Tot això, no sé, eh? En una hora tampoc podem arreglar el món, no li demano això a la Dolors, eh? No. Però sí que des de la Secretaria de les Dones ens ve molt de gust començar aquest debat, perquè ve un procés dins de Comissions que serà la segona assemblea sindical oberta, que començarem a reflexionar quin sindicat volem per la part, per d'aquí 4 anys, 8 anys, per la resta del segle. Doncs bé, sense enrotllar-me més, que ja d'un-hi-do, us passo a presentar a la Dolors Comas que d'Argemí, que a més li vull agrair que m'ho posés tan fàcil per venir avui. Ella és catedràtica d'Antropologia Social de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. És doctora per la Universitat de Barcelona i ha fet estades postdoctorals a l'Escola dels Estudis en Ciències Socials. Ella m'ho ha posat en francès. Jo en francès sóc incapaç de dir-ho, de París. I al Goldsmiths College de Londres. Té una llarga trajectòria investigadora sobre dones, gènere i desigualtats socials. Mireu, ja en l'any 1990 va publicar el llibre Vides de dona, treball, família i sociabilitat entre les dones de classes populars, i també destaquem el llibre Trabajo, género y cultura, la construcción de desigualdades entre hombres y mujeres. Ha fet nombrosos articles i col·laboracions sobre aquests temes. És de Comissions Obreres, perdoneu, però això té punts, des de fa molts anys. I entre 1995 i 2012 va participar també com a política. Va ser regidora de l'Ajuntament de Tarragona, va ser diputada al Parlament de Catalunya, consellera del Consell de l'Audiovisual de Catalunya i actualment presideix la Fundació Nous Horitzons. Des d'aquesta doble vessant, acadèmica i política, ha estat treballant sobre la violència contra les dones i el dret a cuidar i ser cuidat, des de la perspectiva de la justícia de gènere i la justícia social, i avui ens en parlarà. Actualment està treballant sobre l'envelliment, les situacions de dependència i necessitats de cura i coordina un equip de recerca sobre la participació dels homes en els treballs de cura, en la que Comissions Obreres també hi ha participat en algun moment. Val la pena doncs, també anar tirant una mica, obrint no? aquest enfoc, perquè la classe treballadora i les necessitats vitals de les persones doncs s'han de pensar també des d'aquestes altres perspectives. Doncs quan vulguis, Dolors, moltes gràcies.
Hola, gràcies. Penso que és molt oportú haver agafat aquest tema que és realment important i que segur que tots nosaltres ja fa molt de temps que li donem voltes. Estic, per altra banda, totalment d'acord amb les intervencions que s'han fet, no? Inicialment. No han sigut intervencions merament protocolàries, han sigut de contingut. I la Raquel ha posat uns reptes que déu-n'hi-do, hi ha tota una sèrie de preguntes, que a veure si almenys una miqueta podem doncs, endreçar idees i, evidentment, no donar cap recepta perquè sóc incapaç de fer-ho, no? En definitiva, la pregunta és incompatible el feminisme amb la lluita de classe, no? Darrere de la relació gènere-classe i aquesta pregunta, no? I sovint s'ha vist que és incompatible. Hi ha qui ho pensa, no? Encara hi ha qui pensa que diu, bueno, primer la lluita de classes i després ja ho arreglarem, lo del feminisme, lo de la desigualtat entre homes i dones. Bueno, la resposta a la pregunta, i ja dic, jo parteixo d'una anàlisi marxista, parteixo de la necessitat de que el que vull transmetre és que ha d'haver una aliança, una fusió entre la capacitat transformadora del feminisme, la capacitat transformadora que avui té el feminisme, l'ha tingut molt, però ara especialment, i la capacitat d'acció i poder que té la classe obrera a través, la classe treballadora a través de la lluita sindical, justament. I cal afegir un tercer element, ens ho deia el Xavier Pacheco, no? L'ecologisme, tenint en compte l'emergència climàtica, posa de relleu que la producció i la reproducció social es poden veure seriosament compromeses de manera molt immediata, a més. Però com que no ho podem tractar tot, i menys en una hora, doncs em centraré en el que ha sigut, no?, la pregunta inicial, que és aquesta relació entre gènere i classe. I vull dir també que em trobo molt còmoda, que és un goig veure aquesta sala plena, i em trobo còmoda perquè Comissions Obreres és un sindicat de classe, i com ha dit l'Alba, jo soc, no? Jo estic aquí, no? I també perquè estem a l'Escola de Dones, i avui les dones són un veritable motor de transformació social, i això és el que vull transmetre. És la capacitat del feminisme un element clau per la transformació social a dia d'avui, per la fase del capitalisme justament que estem passant. I en aquest sentit he de dir que les dones estem en els àmbits de lluita. La lluita sindical és evident, no? Totes les que esteu aquí, però segur que moltes de vosaltres també esteu, podeu estar, i fixeu-vos que les dones són majoria en lluites contra les retallades, estan presents en les marees blanques, les verdes, les taronges, les dels pensionistes, la PAL, el sindicat de llogaters, la pobresa energètica, etcètera. I com a motor de canvi que som les dones, hem d'estendre el nostre missatge al conjunt del sindicat. Hem de convèncer aquests homes lluitadors que no veuen el potencial del feminisme o que ho veuen com un complement, que cal lluitar per el conjunt, a partir d'aquesta fusió. El feminisme no és un complement del sindicalisme, això és la meva afirmació, això és el que vull treballar, no? En són un component essencial per avançar cap a una transformació social en el sentit d'arribar a una societat més justa des del punt de vista social i des del punt de vista també de les condicions de treball i de vida per les dones i pels homes, per tothom. I sempre penso com podem pensar que les lluites basades en el factor de gènere i les lluites de classe són incompatibles. Com ho podem pensar si en les nostres vides no hi ha aquesta incompatibilitat? Ho trobem present. Justament cadascuna de nosaltres, unes més que altres, acumulem desigualtats. Cadascuna de, com a dones, acumulem desigualtats. Desigualtats basades en el gènere, desigualtats basades en la classe, també en l'edat, la migració, la discapacitat, l'orientació sexual. I unes s'acumulen més desigualtats que altres. A mi m'agrada més parlar de desigualtats acumulades que d'interseccionalitat, la veritat. Però el concepte acadèmic i polític és el de l'interseccionalitat. Bueno, jo trobo que vas pel carrer, expliques això i no s'entén gaire. Vull dir, en canvi,
penso que allò de les desigualtats acumulades no, s'entén més. I voldria partir d'un exemple. Jo? Com que fa això? D'un exemple particular, com a fil conductor, per veure com les nostres vides estan atrevessades de tota una sèrie de forces, no, que van més enllà de la nostra persona. No? En aquest sentit, vull començar amb aquest exemple de la Rosa, i la coneixem per les notícies dels mitjans, perquè el 14 de novembre de l'any 2016, aquesta dona que vivia en un cèntric carrer de Reus va morir en incendiar-se el seu matalàs degut a una espelma que feia servir per il·luminar-se. Malgrat la informació, no coneixem la persona. Podríem dir que és d'aquelles persones que no surten a la Wikipedia, no? És el que de vegades en diem l'antibiografia, és justament que contradictori va ser amb la seva mort, no? Amb el seu silenci, quan resulta que va emergir, no? En les notícies surt el seu nom i sabem que es deia Rosa, però em va costar molt saber quin era el seu cognom. Es diu Pitarque. Bueno, jo no sé fer això. Ara, sí, és que ho feia al revés. Es deia Rosa i es deia Pitarque. Bueno, és un fet que va commocionar i ens va portar a fer-nos diverses preguntes, no? Ràpidament es van buscar culpables. Un dels sectors assenyalats va ser la família. És una família desestructurada, van dir, des de l'Ajuntament. I també això ho van recollir a les notícies. La van abandonar. Es dona per suposat, i ressalto, que la família té responsabilitats a cuidar la gent gran, però és significatiu que aquesta cura recau en les dones. I és molt significatiu que les notícies que van sortir en aquells dies només van sortir nom de dona. Va sortir el nom de la seva neta, que està aquí la foto, el de la seva, que es deia Tània, el de la seva besneta Sílvia, i d'Àngels, la tutora de la petita. No va aparèixer, en canvi, mai el nom del seu fill, com si res tingués a veure amb ella, com si ell no en fos responsable de la seva cura. Va haver-hi també tot un seguit d'acusacions articulades a partir d'oposicions. L'Ajuntament i Gas Natural es van acusar mútuament de negligència per no haver-se avisat respectivament uns de la situació de vulnerabilitat de la dona, els altres del fet que tallaven la llum. Va haver-hi també un debat al voltant de la impugnació per part de l'Estat d'alguns articles de la llei de pobresa energètica que havia aprovat el Parlament de Catalunya. I va haver-hi també polèmiques entre partits polítics i moviments socials. Veiem, doncs, que les falles de les administracions i les disputes per les competències, constatem també que els rebuts a l'electricitat no paren d'augmentar i que les companyies elèctriques fan uns guanys enormes. Tot això afecta les condicions de vida, de veritat. I se'ns va evident que el que va passar a Reus i va provocar la mort de la Rosa Pitarque va més enllà d'ella mateixa i van incidir, i això ho vull dir, hi van incidir actuacions d'empreses, d'institucions, de l'administració pública, de corporacions multinacionals, de factors globals. Fixeu-vos el que incideix en una vida. Però el relat sobre què va passar, per què va morir aquesta dona, no ens explica el perquè de la seva mort, sinó només el com, no? I per buscar el perquè cal relacionar polítiques d'austeritat, pobresa, gènere, bellesa, la interseccionalitat, ja apareix aquí, perquè quan pobresa i bellesa coincideixen es genera vulnerabilitat social, fet que es veu exacerbat pel clima d'austeritat que hem viscut en aquests anys, no? I l'afebliment de les polítiques socials. Una altra dimensió que es vincula amb les anteriors és la dimensió de gènere, ja que les belleses, com la pobresa, tenen sobretot cara de dona. Les etapes anteriors del cicle vital condicionen la forma que s'arriba a la bellesa,
amb unes, i situa les dones grans especialment, que han dedicat la vida a cuidar els altres, amb una posició desfavorable, amb unes pensions molt més baixes que les dels homes, degut precisament al seu rol de treballadores no pagades, no reconegudes com a tals. A més, amb unes deficients polítiques socials i fortes retallades en què la dependència, per exemple, en les de la dependència, moltes dones es veuen forçades a deixar la seva feina per poder cuidar d'un familiar en un cicle que les perjudica, la vellesa. O, si poden, opten per contractar dones migrants que estan en pitjor situació encara. La pobresa femenina no es distribueix, doncs, de manera homogènia, sinó que afecta més a unes dones que són més vulnerables que les altres, no? I m'he detingut en el cas de Rosa Pitarque, disculpeu, no?, que m'hagi allargat una mica, perquè penso que il·lustra moltes coses, no? Perquè, de fet, no va ser un esdeveniment aïllat, no va ser una casualitat, sinó que va ser un esdeveniment social que amb tota la seva cruesa expressa les contradiccions que estem vivint a dia d'avui i que en termes acadèmics també expressen això que anomenem interseccionalitat i que jo ja us he dit que m'agrada més dir desigualtats acumulades. No? En aquest punt cal destacar que hi ha hagut unes polítiques d'austeritat terribles en aquest país que va iniciar molt, de manera molt convençuda Artur Mas a Catalunya, que el Partit Popular, doncs, a Espanya va, doncs, aprofundir moltíssim, que això ha comportat una reforma laboral molt perjudicial pels treballadors, retallades substancials en la sanitat, l'educació, els serveis socials, la dependència, les pensions, i s'ha deixat fer especulació en matèria d'habitatge. I tot això afecta a les nostres condicions de vida. També ha propiciat una reestructuració, es diu així, reestructuració en negatiu, jo afegeixo, de l'estat del benestar en el sentit de potenciar la privatització de molts serveis i deixar en mans del mercat tot allò que no es fa des de l'esfera pública. Finalment, tot això incideix en un increment de les desigualtats socials i de la injustícia social. I és que avui el sistema que vivim, i jo crec que aquesta és una clau molt important per entendre també no, allà on vull anar, no, aquesta intersecció entre sindicalisme i feminisme, el sistema en què vivim, el capitalisme, no està només provocant atur, precarietat, treballadors pobres, com ho sabeu, no, vosaltres en el sindicat, no sols doncs, està atacant les condicions laborals i els salaris que ens permeten viure, avui estem assistint també a un atac ferotge a la reproducció social. Les retallades, les privatitzacions de serveis afecten a la reproducció social, afecten a les condicions de vida i justament empitjoren junt amb les condicions de treball. Les dues estan relacionades. No? La lluita de classes, en aquest sentit, penso, no està limitada al món laboral, va més enllà, perquè les condicions laborals, insisteixo, les condicions de vida estan relacionades. La vulnerabilitat en les condicions de vida comporta vulnerabilitat en el treball i en som conscients d'això. Ens genera més indefensió com a persones i com a treballadors i les persones més afectades són les dones. I avui moltes... És aquest. Gràcies. Vale. Vale. I avui moltes de les lluites socials, si ens hi fixem, són lluites relacionades amb el deteriorament de les condicions de vida. Es va a treballar, anem a treballar per viure i quan les condicions de vida empitjoren, quan no es pot viure del treball, les lluites esclaten. Avui hi ha moltes lluites per la reproducció social. Penseu en la situació de Xile. Què ha encès la xispa? La pujada del transport, que afecta molt, sobretot a la classe treballadora. I què ha emergit després? Per què aquesta fúria als carrers? Perquè les pensions són totes privades i la gent no se les pot pagar?
perquè la sanitat pràcticament és privada i les mútues que hi han estafat directament. I per tant la gent, i a més els salaris són molt baixos, és a dir, la gent veu afectades les condicions de vida, no és, i això és lluita de classes també. No és només el que fem en el lloc de treball, és aquestes condicions de vida que afecten a la classe treballadora el que justament és també lluita de classes. És el mateix que ha passat a Equador i al Líban, no? Amb formes i matisos molt diferents. I en aquest sentit també passa al nostre país amb altres formes, no? La reacció social a les retallades i els seus impactes ha estat desigual, no? Les respostes a la crisi han sigut diverses, no? Per una banda, doncs, s'ha reforçat el que jo en diria la solidaritat no desitjada en les famílies a partir, sobretot, de la població pensionista amb els seus fills mitjançant ajuts econòmics i cures a nets i netes. Però també hi ha hagut lluites i resistències. Els professionals del sector públic han reaccionat mitjançant les mobilitzacions, no? O marees en defensa de la sanitat pública, del sistema educatiu, dels serveis socials. Les dones s'han rebel·lat i han incrementat substancialment el rebuig contra la violència i hem inclòs també les agressions sexuals i l'assetjament. Els pensionistes s'han organitzat fortes mobilitzacions. Les persones afectades per desnonaments o lloguers abusius també s'han organitzat. Tot plegat, si no ha frenat els ajustaments, sí han posat, com a menys, en evidència les conseqüències socials negatives que tenen el retall de les polítiques socials. I fixem-nos, torno a insistir, que les dones, després posaré fotos perquè em creieu, que les dones són protagonistes d'aquestes mobilitzacions que afecten a les condicions de vida de la ciutadania. També en la lluita sindical veiem una major implicació de les dones. I vull posar com a exemple, jo estic en el jurat dels Premis Aurora Gómez a la lluita feminista en l'àmbit laboral, i totes les candidatures que hem analitzat, després només s'ha pogut donar un premi, però totes les candidatures que hem analitzat han sigut exemples de lluita feminista sindical que penso que val la pena, no?, repassar-los una mica, no? És a dir, una de les candidatures, doncs el que ha plantejat són accions, sempre a través de la negociació col·lectiva, accions per combatre discriminacions per orientació sexual, identitat o expressió de gènere, no? I això ha sigut el conveni de treball de cuirs, reposats, marroquineria i similars. Després hi ha hagut una altra, que és la que va obtenir el premi, finalment, que era per acabar amb la bretxa salarial, i el mèrit és que és a través de la negociació col·lectiva, justament, en què s'ha aconseguit equiparar salaris d'una categoria feminitzada amb la masculinitzada. Eren situacions diferents, en un cas no es podia pujar, en l'altre sí, i això ha significat una pujada salarial d'uns 90 euros mensuals per les dones per fer aquesta equiparació. Déu-n'hi-do, no? Això ha sigut en el conveni de treball de comerç de materials de construcció de Barcelona, si no m'equivoco, no? També en relació a la violència de gènere i assetjament sexual, protocol de prevenció i mesures de què fer, no?, quan hi ha situacions d'aquestes, això en l'Hotel Vela, em sembla que se'n parlarà aquesta tarda, no? Metro de Barcelona, protecció de la dona gestant i la lactància, més drets, més diversitats, bueno, aquí, com que ja no em quedava espai, doncs no, ho he fet doncs, una mica més de pressa, no? I ara anem a l'actualitat del feminisme, no? Que, per què afirmo que hi ha l'Alba per aquí, em sembla? Sí, sí, segur, no? Segur, segur, sempre hi és, no? Bueno, la vaga, no? La vaga... Bueno, a veure, són impressionants les grans manifestacions, no?, del 25 de novembre i especialment les del 8 de març, no?, que hi ha hagut darrerament, no? I hem de destacar que s'ha donat visibilitat al tema de les agressions sexuals, també, i de l'assetjament sexual,
Cosa que, per una banda, ha vingut doncs, allò del Me Too, que després m'hi referiré una miqueta, poc, però també les reaccions que hi ha hagut front les violacions col·lectives, que no han deixat indiferents ni molt menys. Podríem dir que les desigualtats entre homes i dones, que són producte d'unes jerarquies de gènere i que estan profundament arrelades en el nostre sistema, són més visibles que abans. No és que n'hi hagi més, són més visibles. I que avui les dones no acceptem, i hi ha molts homes que tampoc accepten això. Per tant, quins efectes reals poden tenir aquestes campanyes i mobilitzacions que hi ha avui per aconseguir una justícia de gènere? I després ja tornaré a insistir que això no es desvincula de la justícia social i, per tant, de la lluita de classe. Us en recordeu, de la vaga feminista? Va ser a tants llocs. Va ser justament un tema impressionant. La mobilització, què buscava? Denunciar i fer visible la desigualtat estructural que pateix la meitat de la societat en tots els àmbits, a la feina i a casa. A la feina es posa de manifest la bretxa salarial que fa que les dones cobrin menys, la major precarietat, l'abús de treball a temps parcial, ens ho recordava el Xavier Pacheco, no? Que això no para, no? El sostre de vidre que bloqueja l'ascens femení als llocs de poder, el sol al terra enganxifós que fa que moltes dones estiguin en situacions de precarietat, amb treballs importants però mal pagats. I la vaga de feminista exposa com a reivindicació pública que a casa les dones assumeixen de forma aclaparadora les tasques domèstiques i de cura dels fills i de la gent gran. I també vol denunciar la violència que pateixen les dones pel fet de ser dones i moltes coses més, perquè el manifest no diu moltes coses. Aleshores, de fet, l'any 2018 va ser la primera vegada que Espanya es va fer una crida per fer una vaga de dones en un any marcat per les reivindicacions feministes a tot el món. Per això he volgut posar fotos que són de Madrid, de Buenos Aires, de Los Angeles, de Manila, no? De molts llocs diferents. I vull destacar la importància de la vaga feminista, encara que només es comencés en dues hores, no? Perquè fa visible que la base estructural de l'opressió de les dones en la societat capitalista és la divisió entre la producció econòmica i la reproducció social. Aquesta divisió, que és artificial però molt efectiva, perquè la tenim aquí, perquè la societat l'ha organitzat així, doncs de fet no havia existit abans del capitalisme. Abans és un producte històric. Abans, diguéssim, tot estava més barrejat. No hi havia tanta diferenciació. És justament la industrialització, la presència de fàbriques, que separa el lloc de treball del lloc on transcorre la vida familiar. I és a partir, diguéssim, de les pròpies transformacions del capitalisme que, d'alguna manera, i sobretot quan hi ha la indústria pesada, on moltes dones són expulsades, entre cometes, dels llocs de treball. Les capes treballadores no ho han estat mai, perquè sempre hi han tingut que ser, i els homes són els que han realitzat, diguéssim, aquesta tasca de fer el treball remunerat i aportar la provisió material a casa. Per tant, tenim, i és el que he expressat a la diapositiva, com es configuren com dos mons separats, físicament i conceptualment, tant és així que hem de conciliar la vida familiar i la laboral, perquè no, són com dos mons separats, enemics, fins i tot, que d'alguna manera en l'àmbit productiu hi ha la producció de béns i serveis en el lloc de treball, i tot el que en diem àmbit reproductiu és tot el que és la producció i manteniment de la força de treball. La producció d'aquesta força de treball, ho dic així molt, de manera laboral, no? La producció d'aquesta força de treball, la creació de criatures que després seran treballadors, això es fa a la família i el seu manteniment. I a més això va acompanyat de tota una sèrie d'institucions i serveis que en els anys de
que les dècades glorioses, no?, de creació dels estats de benestar i de polítiques públiques fortes han sigut serveis públics moltes vegades, com són l'educació, la sanitat, l'habitatge, els serveis socials, el transport. Tot això és l'àmbit de la reproducció social. I justament deia que aquesta divisió és artificial i falsa perquè no hi ha producció sense reproducció. Mirem-ho com vulgueu. És a dir, si no hi ha reproducció de la vida, si no socialitza els treballadors, és a dir, no hi ha formació, si no se'ls cura quan estan malalts, si no hi ha totes aquestes dimensions, ja podem parlar de producció? No n'hi ha, no n'hi ha. I en aquest sentit, el feminisme, que ha tingut molt clar això, ens ajuda a revertir aquesta dicotomia que és falsa i a pensar-la de forma integrada. La idea és que si ho pensem de forma integrada, veurem més clar aquella interrelació entre feminisme i lluita de classes, no? Perquè, insisteixo, sense la creació i el manteniment de la vida i la seva socialització no hi ha producció. I, de fet, aquesta divisió entre àmbit productiu i reproductiu, a més, configura l'ordre patriarcal al servei del capitalisme, perquè constitueix una nova organització de la desigualtat basada en la subordinació de les dones. Perquè si l'home té el poder del salari i la dona no en té cap o guanya menys, es converteix en dependent d'ell. I l'home, a més, també té el poder disciplinador, perquè és el que li dona també el poder econòmic i, per tant, la violència sempre és algo latent. S'expressarà o no, però és estructural en aquesta situació. També vull dir que tots aquests elements que n'estem parlant de reproducció social, com que estem en una societat amb desigualtats socials, no són per tothom de la mateixa manera. Hi ha algunes persones que les eduquen en escoles per anar a les grans universitats americanes, posem per cas, no? Ja n'hi ha que hem d'anar a l'escola del poble i seguir a l'institut públic, i que bé, no? A més, però, per dir-ho així, generant trajectòries socials diferents. I aquí sí que vull dir que l'impacte de les polítiques públiques és molt important. Si hi ha serveis públics potents i de qualitat, es redueixen les desigualtats socials perquè tothom té més oportunitats. Si, en canvi, les polítiques públiques s'afableixen i estem en aquest estadi de retallada, d'aprimament de l'estat del benestar, aleshores les desigualtats socials s'incrementen. I d'aquí que sigui tan important pensar la producció en relació a la reproducció social, perquè justament aquest impacte de les polítiques públiques el que fan és condicionar les condicions de vida. Fan que si aquest salari que guanyem ens permet viure o no, i ens permet viure amb dignitat. Com vaig de temps? 10 minuts? Bueno, de fet, us deia abans, el neoliberalisme ataca la reproducció social. Són les privatitzacions, és l'empitjorament de les condicions de vida, és la major càrrega per les dones, és l'increment de les desigualtats socials. I això en aquests moments està revertint, no ha començat ara. Hi ha una frase de Margaret Thatcher que es considera emblemàtica de com aquell impuls que hi va haver-hi per crear polítiques socials i el que en diem estats del benestar, passa a un endarreriment. És aquella frase que Margaret Thatcher diu: no hi ha societat, hi ha individus i hi ha famílies. Per tant, és l'individu el responsable dels seus actes i del seu entorn. I una altra frase molt important que ens matxaquen constantment: no hi ha alternatives. L'economia mana i, per tant, des de la política es fa poc. I, per tant, s'està individualitzant els riscs. No? S'està fent que recaiguin en les persones i les famílies. I la paradoxa és que el capitalisme necessita que hi hagi reproducció social
com necessita la naturalesa aquesta que destrueix, per fer una cota d'ecologisme, no? Però no vol pagar-ne els costos. I la forma de mantenir els costos baixos és augmentant la utilització de mà d'obra barata, de persones migrades, per exemple, en la cura de persones grans, en retallar la despesa social en sanitat o educació i empleant mà d'obra estrangera que se li paga malament. Gènere i classe estan interrelacionats, jo ho veig claríssim. La connexió amb la migració és molt forta perquè tenim una estratificació de treball, del treball i de racialització, i això en els treballs de cura es veu molt. No tinc temps per posar exemples. Però, de fet, fixem-nos, les protestes del 8M són protestes, de fet, contra l'austeritat i contra l'atac a la reproducció social, perquè és el que afecta a la vida de les dones. I per això també hi ha homes, també, perquè també ens afecta a tots globalment. Un apunt a la violència, només. Per allà acabar, si no No, que m'he de senyar. Bueno, ara aquí, aquí. És l'altra tecla. És aquesta? No, la de l'esquerra. No. Ara? Bueno, vinga, aquestes són fotos de Barcelona. Bueno, doncs, escolteu, el combat contra les violències masclistes són també una expressió de les lluites de classe. Jo tot ho porto no? al mateix terreny. Perquè, bueno, de fet, això és les expressions, no?, de rebuig a el que va passar a Pamplona, no?, i com s'han mantingut i, per tant, com no tolerem en aquests moments. I, per tant, ja no és només la violència que mata, que és, bueno, hi hem de seguir lluitant i és importantíssima. És també entrar en el camp dels assetjaments, de les agressions, de les violacions, etc. No? I en aquest sentit hem de pensar que les dones menys privilegiades són les més vulnerables a l'assetjament sexual, sense cap mena de dubte, i a les agressions. Si pensem en el mito, en lògica treballadora, perquè evidentment podem criticar el moviment per ser persones molt privilegiades, no?, i que si les coneixem és precisament per això, però si ho pensem en la lògica treballadora, llavors una de les coses que ha tingut la virtut és de difondre que no es poden tolerar agressions ni assetjament sexual en el treball. Elles, però menys encara en l'entorn del treball de les persones treballadores en què no ha d'haver-hi agressions ni abusos. El fet que els mitjans només se'n centrin en les artistes fa semblar que no sigui una lluita de classes, però en realitat ho és, i això Comissions ho té clar, perquè hi treballa en aquest sentit. I per tant, erradicar la violència contra les dones, la que implica abusos, agressions, violacions, maltractament i fins i tot la mort, significa erradicar el patriarcat. I el patriarcat és un instrument d'opressió al servei del capitalisme, ja ho hem dit abans. I per tant, tots aquests esdeveniments tenen també com a efecte interpel·lar els homes. No dic que tots, però segur que remou consciències i que hi ha molts homes que es confronten amb l'incòmode mirall en què han situat casos com els de violacions múltiples o denúncies contra les agressions sexuals de persones importants. No és un orgull, és la masculinitat tòxica que dic jo. Bueno, els dos últims apartats, intentaré resumir-los una mica. Vinga, el feminisme com a força transformadora. Per què és una força transformadora? Bueno, les lluites feministes no són noves, ja ho sabem, però ara emergeix aquesta major consciència d'aquella separació entre treball productiu i treball reproductiu, que és molt important per comprendre la desvalorització i invisibilització del treball domèstic i de cura i la seva naturalització com a treball de dones, que es trasllada també quan aquest treball es fa de manera remunerada. Podem dir que estem en una onada del feminisme perquè incorpora una resposta a l'atac brutal del capitalisme neoliberal actual, que va contra, ja he insistit, la reproducció social.
ataca a les activitats destinades al manteniment i reproducció de les persones. Ens hem preguntat per què en el nostre país tenim els fills tan tard? El país que tenim els fills més tard de tota la Unió Europea, la mitjana de primera maternitat és als 32 anys. Bueno, tot això són atacs a la reproducció social, són les condicions de vida que afecten a la maternitat. I per tant, hi ha una autèntica crisi, una crisi que és, li diuen crisi de la cura, que és una crisi de la reproducció social. En aquest sentit, ha donat, i a més, a veure, molts dels altres moviments que hi ha són moviments defensius, sí? Que no perdem les pensions, que no perdem, no? Mentre que el feminisme porta elements nous de transformació social, i per això també el meu convenciment. M'agrada dir justament que el fet de donar visibilitat a les tasques domèstiques i de cura com a base i fonament de la reproducció social és important, no? Encara que sigui utòpic, vull dir que la cura, tenir cura, és la nova revolució. Suposa reconèixer que les persones són fragmentades, que ens necessitem uns als altres, que són interdependents i que som també codependents, no? Tenir cura és també una actitud, són valors, implica pensar en les necessitats dels altres i exercir la solidaritat quotidiana en tots els àmbits. Cuidar les criatures, sí, però també a la gent gran i al planeta, clar. Cuidar la dinàmica dels debats, dels acords, per arribar a consensos. Cuidar els valors, cuidar les nostres ciutats, cuidar les persones malaltes, cuidar els nostres barris, sense negar, evidentment, l'existència del conflicte social, però ho sabeu, en el sindicat, com a base, justament, de negociació per arribar a consensos, reconeixent, justament, la pluralitat de la nostra societat. I en aquest sentit, recomano, s'ha citat abans, no?, aquesta idea del feminisme pel 99%. L'he portat al llibre, eh? Aquí és el manifest fet per Nancy Fraser, Kitty Batacharia i Cynthia Rutza, en què critica el feminisme liberal perquè diu, bueno, només pensa, no, la metàfora del sostre de vidre, que ha sigut una metàfora molt bona, però diu, no, i no insistiré més en això, que mentre algunes dones aconsegueixen trencar el sostre de vidre, altres han de recollir els vidres trencats. Pensem en aquestes altres. Són la majoria. I per tant, si pensem en aquesta lògica de vincular producció i reproducció social i per tant de lluitar per les condicions salarials però també per les condicions de vida, això ens interessa a les dones, ens interessa als homes i per això és el feminisme del 99%. Bueno, simplement, o això ho anuncio, no ho explico, perquè el feminisme és transformador, li han sortit una quantitat d'enemics, els de Vox inclosos. Bueno, què podem fer? I ara sí que acabo. Doncs, evidentment, seguir lluitant en el lloc de treball. El poder de la classe treballadora està en el lloc de treball i aquí s'han de seguir centrant les lluites, no? Però el poder del sindicat i el poder dels treballadors disminueix perquè també estan canviant les formes de treball. Això ho sabeu millor vosaltres que jo, no? Costa molt arribar des del sindicalisme a les persones aturades, a les desesperançades perquè no hi ha manera de trobar feina, perquè tenen feines de merda, no? Tenen feines molt precàries, perquè estan irritats justament per això, perquè costa justament també reunir les persones per la pròpia dispersió del seu treball, com passa doncs amb les treballadores de la llar, per exemple, no? Costa arribar als sectors més precaritzats, més vulnerables, però en canvi sí que hi ha un element que agrupa a tots i és justament aquesta lluita per la reproducció social, no? Aquesta lluita per les condicions de vida, per poder viure del treball, justament. I de fet, la lluita per la reproducció social, i aquí sí que us volia ensenyar, no?, múltiples fotos on hi ha la presència de les dones, no?, molt
La lluita per la reproducció social és també una lluita de classes, ja ho he dit, perquè, torno a insistir, no hi ha producció sense reproducció, no hi ha treball industrial sense que algú realitzi el treball de produir i reproduir treballadors. I és una lluita de classe perquè el que construeix una classe no està sols conformat per la producció en el lloc de treball, sinó per les condicions de vida i la reproducció social. I és necessari a nivell teòric conciliar el marxisme amb el feminisme. Ho he intentat fer-ho, no sé si ho heu notat, eh? Però aquí sí que recomano, no?, el text de Silvia Federici, un llibre que podeu trobar, doncs, és aquest, El patriarcado del salario, i que la introducció la vam traduir al català i està publicada a la revista Nous Horitzons. Bueno, en definitiva, gènere i classe estan interrelacionats, definitivament. Per això la necessitat de conciliar feminisme i sindicalisme, sense oblidar, encara que n'hem parlat poc avui, de tenir en compte els problemes ambientals. Les dones estan al front d'aquestes lluites, de totes elles, perquè les dones sempre han sigut actives justament en la defensa de les condicions de vida. I avui aquestes lluites tenen centralitat, perquè el capitalisme, el neoliberalisme ens està atacant a les condicions de vida, a la reproducció social. I per tant, les contradiccions no són només entre capital i treball, són també entre capital i vida. I això, que penso que és el que permet conciliar gènere i classe, sindicalisme i feminisme. I ara sí que ja estic. Moltes gràcies. Doncs, Dolors, moltes gràcies per cenyir-te en el temps, perquè ja sabem que després ens va just, intentarem ser molt estrictes amb l'horari perquè volem fer moltes coses en un sol dia. Doncs moltes gràcies, Dolors, perquè la veritat és que ens poses al davant moltes reflexions que ens serviran molt avui, pels grups de treball, evidentment, però també per de curs, no?, de tot el procés que nosaltres estem engegant. Ara tenim, adeu, ara tenim 5 minutets, si voleu, 5-7 minutets, per si voleu fer alguna pregunta, alguna qüestió, breu, si volem participar en moltes, doncs breu, aixequeu les mans, jo prendré nota i podem preguntar coses ara a la Dolors Comas, que la tenim aquí. Serveis públics bons, les desigualtats augmenten. Llavors, això que és tan evident, que jo crec que tothom ho pot arribar a entendre, com que malgrat això està augmentant la dreta a Europa, per què, no? És una pregunta complicada, eh? Sí. Després, i també m'ha agradat molt quan dius això, no?, de la política de cures, i que les dones realment som les que estem més en el sector de les cures i de l'educació. Llavors, clar, jo crec que la nostra sanitat pública continua tenint la qualitat que té, perquè el major nombre de treballadores en la sanitat pública, sobretot en el sector de l'infermeria, són dones, no? I jolín, això com a dones ja, també cal que fem aquesta reflexió, no? És que realment la lluita de classe també va en el nostre favor, no? Perquè sempre nosaltres estem allà responent, no? I en canvi la resposta que tenim és més precarietat salarial, no? I després també m'ha agradat molt la frase que dius, he trobat molt il·lustradora, que dius que mentre que unes dones trenquen el sostre de vidre, altres dones recullen els trossos. O sigui, la trobo bestial, i és que és així. No, és una mica a col·laboració de la reflexió que ha fet la Laura, no? Que el feminisme no només és trencar el sostre de vidre, sinó que és... perquè unes dones... hi hagi dones en el Consell de Direcció d'una empresa, i la resta de dones que estan pel camí, en quines condicions estan, no? I moltes vegades les empreses es posen aquesta medalla i s'ha de mirar una mica en conjunt.